Hola, sóc el Manel, tutor del curs d'auxiliar administratiu de Garraf Singular. El programa Garraf Singular està adreçat a joves entre 16 i 29 anys i t'ofereix formació a mida, orientació individual i pràctiques a l'empresa. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu que t'incorporis al mercat laboral o tornis als estudis. Tu tries el teu projecte. Aquest curs té una durada de 300 hores i et formarà de manera professional en ofimàtica aplicada a la gestió administrativa, la comunicació interna i atenció al públic, la gestió d'arxius, tant convencionals com informàtics, la gestió de queixes i reclamacions, o ergonomia i primers auxilis. La formació en aquest curs et permetrà fer pràctiques laborals en una empresa del sector i t'obrirà la possibilitat de treballar en els seus departaments d'administració i recepció, entre d'altres. I recorda que el programa Garraf Singular, a banda de la formació professional, també t'ofereix orientació de manera individualitzada, amb assessorament i orientació professional, i en emprenedoria, informació laboral i acompanyament en la cerca de feina o el retorn als estudis reglats. Per a més informació, pots consultar el web de l'IMET, imet.cat.